per aquests 20 anys. Moltes gràcies per organitzar també actes com aquest, que pues, és d'agrair i és un honor i un plaer poder-vos tenir aquí avui parlant de la poesia avui dia, de la poesia en si, perquè se'n parla poc, i moltes gràcies a cada un de vosaltres per estar aquí i espero que ho vulgui molt, que ho disfruteu, que també entreu al debat, que ho viviu molt. I moltes gràcies a Josep per organitzar, per estar sempre aquí i apoyant, i si vols dir també unes paraules. No, no, ja hem entrat. Esteve, que no sé quin nom. Doncs comencem. Molt bé, gràcies, Joan. La veritat és que és un espai que, encara que sigui aïllat, és un espai idíl·lic per fer actes com aquest i altres que potser s'haurien de fer. Doncs tot això, diguem-ne, va en relació als 20-21 anys que Papers de Versàlia porta en aquest difícil camí de la difusió, la creació i la divisió de poesia. No és un problema d'aquest país, és un problema general. Vull dir que a vegades ens confonem, no? I pensem que és només aquest país. En termes generals, la poesia interessa relativament poc i totes les iniciatives aquestes acostumen a durar poc, no? Les iniciatives serien grupals, si no hi ha darrere altres tipus de forces econòmiques que normalment no els interessa, doncs duren el que duren. 20 anys o 21 anys és molt temps amb una iniciativa com aquesta. Ja sabeu que som un grup de, poseu totes les cometes que vulgueu, de poetes, que fa 21 anys ens vam trobar, no ens coneixíem tots, alguns sí, i vam decidir fer un projecte que no sabíem quan duraria. No? Al llarg d'aquest camí hem tingut pèrdues, lamentables, tristes, no? I al final, diguem-ne que el grup ha quedat bastant reduït, no? Però, tot i així, tenim la intenció de fer i seguir fent coses en relació a aquest món de la poesia. De fet, volia concloure aquest acte, diguem-ne, aquesta exposició que es fa aquí a la Paisa, amb un acte que fos prou interessant, i crec que ho serà perquè les persones que hem convidat ens ofereixen una garantia. Una garantia bàsicament vital, no tant que també d'erudició, sinó d'experiència en el que nosaltres venim a parlar avui, que és amb la creació i la difusió i la projecció de la poesia. Bé, jo, per no equivocar-me massa, llegiré, diguem-ne, breus notes biogràfiques perquè qui no es conegui, o qui es conegui però molt, diguem-ne, desquitllada, sàpiguen a qui tenim a la taula. No? A la meva esquerra està el Carles Campmundó, que va néixer a Cervelló, diguem que un any ja fa un temps. Sí, ja fa uns quants anys. I es va iniciar, diguem-ne, primer amb un lapsus, crec que bastant curt, amb la poesia visual, sí, i sí. Després ja va entrar directament el que podríem entendre com a poesia discursiva. I ha publicat més d'una quinzena de llibres, més o menys, havent rebut diversos premis, entre ells el vuitè premi Fart Taurí, el 2006, que ens uneix d'alguna manera localment, no? El premi Carles Riba, el 2009, el premi Serra d'Olga de la Crítica, el 2014, el premi Octubre de Poesia de Tres Estallers, el 2017, jo crec que són aquests. En el 2018 es va editar la seva obra poètica reunida, fins aquell moment sota el títol La mort i la paraula, que era el títol d'un dels llibres, oi? Després d'això ha publicat encara tres llibres més, Desig de veu, 2021, Envellint la bellesa, un títol preciós, que és del 2021, i L'instant inexacte, que és el darrer, no? Fa poc, que l'has traït. Bueno, ha traduït a diverses llengües, ha estat traduït, perdó, a diferents llengües, i és autor també de llibres de prosa, amb reflexions sobre el llenguatge, la creació. I manté, cosa cada vegada més rara, no? Actiu un blog, no? Sí. Que va haver-hi com un esplendor dels blogs, i després, no sé si és perquè s'han solapat altres mitjans i altres formats, sembla que els blogs han anat passant una miqueta. Que es diu El rastre d'uns escrits. El rastre d'uns escrits. Per tant, el podeu consultar. Després tenim l'Arnau Pons,
potser és el més jove de tots, eh? En l'esperit també, i és un assagista, és ben conegut la seva pròpia obra poètica, que no és molt dilatada, però tenim Desertat, que penso que és del 1990 i es va reeditar, després del 2010, La llum de Ganivet, del 2012, també és molt conegut com a traductor i com a editor de poesia. Ha fet versions excel·lents sobre Hervé Guibert, Luis Aneto Jorge, Alberto Helder, bueno, hi ha una sèrie, Dino Campana, no? La Bachman i, sobretot, el Paul Celan, que qui no conegui el Paul Celan l'ha de fer a través de les ràpides. Bueno, està publicant tota l'obra completa, si no en tinc, no? I l'estàs fent a l'Abreu Edicions. I no sé si va ser per ell que vas guanyar el Premi Nacional de Traducció, oi? Bueno, en l'àmbit internacional destaca especialment pel seu treball hermenèutic sobre la poesia de Paul Celan i la Hevor Pachman. I ha col·laborat estretament amb el filòleg francès Jean Bonnac, no? I, bueno, podria dir moltes més coses, però penso que jo ja dono una pista del tipus de persona que tenim aquí i de poeta i estudiós. I després tenim el Joaquim Sala Sanagusa, que et coneixem també. Sí. També molts anys ens coneixem, des que érem molt joves. També ell molt jove. És escriptor, traductor, professor de la Universitat de la UAB, de l'Autònoma, a més d'una multitud d'articles, pròlegs, estudis, catàlegs i textos per exposicions, que també n'has fet uns quants. Ha publicat 7 llibres de creació poètica, des del seu inicial La veu del ciclista, ja fa uns quants anys, que va ser premi Amadeu Oller, fins al viatge, no?, a Tokushima, no? Sí. No? Aquest és del 1993, si no tinc res. I Pas de Coro, el 98. Jo no sé si després ha sortit algun altre llibre de poesia de llibre. No t'ho sabria dir. No t'ho sabria dir. Que has de posar una mica d'obra. És cert. Ah, va, però clar, entre la quantitat de coses que fas, de paroles, traduccions i coses... Bé, com a traductor, ha traslladat al català molts autors francesos, que és la seva especialitat, Robert, Baudet, Apollinaire, etc. I el 2013 va ser guardonat amb el Premi Maupassant, no? Maupassant. Maupassant, sí. Per la traducció francès, del francès al català, de l'Otusolo. L'Otusolo, de Ramon Roussel. També ha traduït autors portuguesos, especialment Pessoa, les odes de Ricardo Reis, els poemes d'Alberto Caeiro, etc. Vull dir que, i això és un resum, vol dir que tenim davant gent que digui el que digui, estiguem d'acord o no estiguem d'acord, no serà improvisat, no serà menor. I bé, la idea d'aquest debat era el següent. O sigui, primer, intentar que no sigui un debat acadèmic, simplement d'opinions, de perspectives, de punts de vista. Ja sabem que la veritat universal sobre aquest tema és que ara és més difícil que altres veritats, no? Però sí que ens interessava plantejar quin era el present d'una partida de veus sòlides en el món de la poesia i quin era el futur, perquè estem en un món en què es debat molt sobre això i algunes vegades potser es cauen tòpics, no? Tòpics de dir, bueno, que la poesia no l'entén ningú, la poesia és minoritària, la poesia no sé què, la poesia està morta. I d'aquí ve una miqueta la idea nostra d'analitzar exactament com ens veiem. Jo havia fet el que s'ha de fer, però que també demano que se'l saltin si consideren oportú els nostres, diríem, tertulians, en aquest cas, bons tertulians. No, amb el que acostumem a dir tertulians últimament. Bé, jo vaig plantejar als poetes que tenim aquí doncs un petit guió, perquè se'l poden saltar tal com vulguin. I la idea partia d'una entrevista que ha estat polèmica dels últims dies per com s'ha dit i qui ho ha dit, no? Hi ha el narrador i poeta Manuel Vilas, conegut, poeta gallec, que ell es considera poeta per sobre de tot, que ha dit en una entrevista que la poesia no tiene lectores, es un género muerto. Y después afegía, está muerta y enterrada, porque no le interesa a nadie, salvo a eruditos que además sean poetas, ¿no? Y yo, pues,
a davant d'aquestes afirmacions, jo crec que contundents o com a mínim molt, molt rigoroses amb el plantejament, doncs obro una miqueta el debat de què pensen, si van molt enllà aquestes paraules, si no, si les trobeu errònies, etc. Podeu començar. L'ordre és absolutament... Tota la nostra biografia que ja va estar dels arxius de la policia, no? Més o menys. He tret allò que heu estat aquí buig i tot això ho he tret. Allò de la llei de pares i maleantes, no? Que és la policia. Dic, no, jo em sembla que dir que la poesia està morta perquè ja té pocs lectors, vull dir, em sembla una afirmació tan peregrina com dir que la filosofia està morta perquè en té pocs, i que a més a mi sempre m'ha agradat molt allò que diu Valéry al pròleg del Cementiri Marí, que un poeta ha d'aspirar a cada llibre a perdre nous lectors. Vull dir, a veure, sembla una brutalitat, però em sembla que un bon poeta, i veiem Eliots, Pounds, aspiren a elevar el to intel·lectual de coneixement, de sensibilitat, d'emoció a cada llibre. I, evidentment, una aventura com aquesta no el pot seguir un públic majoritari. Per tant, jo crec que el problema de la poesia està més en els que ensenyen a llegir i en el que s'ha de llegir. Sempre tornaria amb els pobres mestres a l'escola, però és que l'escola no són els mestres. L'escola és una societat que té voluntat de coneixement i té això, cosa que no és el nostre cas, ni sembla les societats occidentals que ens donàvem tant de... Aleshores, jo crec que la poesia no està morta, està viva mentre visqui algú que la vulgui fer. Perquè jo també diria que pensar que la poesia, perquè la llegeix poca gent, es deixarà de fer, és pensar que una abella deixarà de fer mel perquè no en comprin gaire els clients, entens? Vull dir, les abelles continuaran. Si la poesia és una funció del llenguatge, com altres funcions del llenguatge, i jo diria que la poesia és on el llenguatge s'exposa a la màxima exigència conceptual juntament amb la filosofia, amb un sistema més intuïtiu, un altre més metòdic, però és on el llenguatge prova d'abordar qüestions d'una manera nova, treure excrescències, de vegades plantejar qüestions fins i tot noves, lingüístiques, eh? Vull dir, i sobre quines qüestions? Sobre la vida, que implica la mort, el desamor, el coneixement. Llavors, jo amb un pròleg que vaig fer-me, un autopròleg que em vaig fer, el desig de veu que tu citaves, dic que la poesia és allò que ens fa parlar de les qüestions irresolubles. O sigui, la poesia és un insistir en les qüestions irresolubles. Una idiotesa, sí, però tan idiota com ens trobem en un dinar i al final acabem parlant dels morts. Entens? Perquè nosaltres tenim un conflicte establert, que és la caducitat, que no ens hi resignem, tot i que pensar el contrari deu ser horrible, no? Vull dir, ser etern, vull dir, una cosa. Clar, perquè el que dona sentit justament també a la poesia és aquesta caducitat. I llavors, d'aquí no ens en sortirem. Com que no ens en sortirem perquè és irresoluble, doncs la poesia continuarem poetificant. Encara que sigui per 500, per 250, a mi no em sembla malament. La literatura científica també és pels 500 científics. Doncs la poesia és pels 500 poetes, doncs molt bé, doncs ens ho passem de conya, els 500 poetes, no? Jo diria, diguem vosaltres, no? Sí. Jo estic totalment d'acord amb el que diu el Carles, totalment no tocaria ni una coma del que has dit, completament d'acord. I per donar una volta a la rosca, el que diu ell, i és una cosa que ha apuntat, és, jo crec que si hem de plantejar un problema, quan parlem de poesia, l'hem de plantejar en la lectura de la poesia. La lectura. És a dir, les institucions de lectura. La poesia és viva, i ho serà, i és com deia ell, vull dir, és com preguntar-se si les abelles deixaran de fer mel, no? O si els ocells deixaran de cantar. La poesia és viva i el fet que sigui viva, vull dir, fa que hi hagi premis de poesia en què s'hi presenta moltíssima gent, editorials de poesia en què hi ha una cua per publicar que és llarga,
Vull dir, la poesia és viva i a Catalunya la poesia sempre ha estat viva. I hem de tenir en compte, a més, si agafem una mica de reculada històrica, que els poetes de Catalunya han manat. Han manat. Fins fa ben poc que els caps del Ramon Llull o de l'Estració de Lletres han deixat de ser poetes, fa relativament poc, però els poetes de Catalunya han tingut poder. I si llegim una mica també tota la qüestió de l'exili, no? I els textos que s'han formulat a fora, molts eren poetes, també novel·listes, vull dir que el poeta a Catalunya gairebé és un pilar, no? I una altra cosa és, que és el que a mi em preocupa, és el que ha dit ell, vull dir, la qüestió de la lectura de la poesia. Ha apuntat l'escola i, com bé has dit, l'escola és un reflex de la societat, i aquí és on jo crec que ens hauríem de preocupar de debò. No en si tindrem poetes o no, que els tenim, i en tenim segurament per quilòmetre quadrat més que moltes altres cultures, no? La qüestió és aquesta, és a dir, per què hi ha tants pocs poetes que escriuen sobre els poetes? No dit de fer un pròleg de complaença o d'amistat, sinó, per exemple, tenim Carles Riba, que té una obra crítica d'un altíssim nivell i que no la tenim a l'abast, perquè no està reeditada, perquè no està tractada, perquè pel que sigui, no? És a dir, el problema jo el veig més aviat en això, és a dir, si la poesia estronca la mateixa poesia o no l'estronca. És a dir, si la poesia és l'únic discurs que hi ha sobre la poesia. I aquest per mi és el problema. És a dir, des del moment en què tens un bosc en què només hi ha pi, o que tens un bosc en què només hi ha, no sé, alzina, el que sigui, però només hi ha allò. Aleshores jo crec que el bosc ha de ser complex, ha de ser divers, t'has de poder esgarrapar amb els esbarzers, hi ha d'haver esbarzers, hi ha d'haver pins, hi ha d'haver de tot. I confessaré una cosa que he confessat a altres llocs. Si la meva obra poètica és minsa, és perquè faig un esforç per donar-li a la poesia un ecosistema que jo crec que necessita, és a dir, de reflexió. De per què celebrar la poesia de vegades implica matar la poesia. De per què la irreflexivitat que de vegades necessita la poesia pot ser un parany per la mateixa poesia. De per què hi ha poetes que de cop i volta fan un salt mortal i escriuen des de la poesia contra la poesia. I tot això, si ens ho perdem i ens quedem només amb la poesia que celebra la poesia, jo crec que li fem un flac favor a la poesia. És a dir, perquè tenim i no tenim. És com una sensació com de enganyosa. Ens pensem que tenim, però no acabem de tenir. No acabem de tenir simplement perquè davant d'un poema ens quedem que el podem recitar i prou. Podem fer sessions de micro obert en què tots els poetes estan contents perquè tots tenen el seu moment sota el focus, però un cop s'ha dit el poema, horror vacui. No se sap ben bé què dir d'aquest poema. Que dir que no sigui la ressenya obligada que surt quan un poeta treu un llibre aquí o allà, no? Més enllà de la ressenya. És a dir, què ens fa dir aquella obra? O què ens fa dir aquell llibre? O què ens fa dir aquell poema? Que podem dir a favor o en contra, és igual, però que sigui de la mateixa exigència que el poema que llegim. I aquí és on torno a Carles Riba, no? Ell pensava, com Walter Benjamin, d'altra banda, que la crítica, la lectura que se fa de l'art ha de tenir la mateixa volada de l'art. És a dir, que podem tornar a trobar poesia en els comentaris sobre la poesia si realment s'han fet des de l'exigència de la poesia. I jo crec que el problema és aquest. No sé si tenim lectors o no en tenim. És més aviat el de les institucions de lectura, de les escoles. Per què les escoles només fan Martí Pol? Per què els nens només pràcticament coneixen Martí Pol? En coneixen d'altres, no? I amb això no estic dient que Martí Pol no s'hagi de conèixer, eh? És a dir, no l'estic bandejant, eh? Però sí que hi ha una pobritud, una manca de gosadia, una mandra, digue-li el que vulguis, una falta d'herència, no? O una herència estroncada, que és el que fa que realment la poesia, des del meu punt de vista aquí, que és
bona, com en el sentit bona, en el sentit de que trobes de tot i te pots trobar còmode, no? amb la producció que hi ha i amb la que hi ha hagut. Per què no, no? És a dir, perquè en certa manera, si els poetes són qui són, és també pels que per aquells que els han fet ser qui eren. I és en aquesta reflexió en què el poeta esdevé el poeta, no? Per algú. I s'hi esmerça, no? I diria que el problema principal seria aquest. Em quedo. Jo? Bueno, per començar, haig d'agrair de totes maneres als de Quaderns de Versàlia per aquesta activitat i per tantes altres. Entre altres coses perquè la poesia no funciona només perquè hi ha uns poetes que escriuen, sinó perquè hi ha gent que es llança, de vegades una mica agosaradament, diguem, a publicar-los, a divulgar-los, i és molt d'agrair perquè, si no som nosaltres, no us ho agrairà ningú. L'altra qüestió és que, la prova d'això és que aquí tenim avui un públic que fa molt de goig, s'ha de dir, és la prova determinant que la qüestió de la poesia segueix vivent, i per això em permetreu abans d'acabar fer una fotografia, perquè des d'aquí estava mirant i fa molt de goig, s'ha de dir, trobo que és una ocasió que no repetirà sovint. La qüestió de la mort, quan parlem de la mort és una metàfora, però és una metàfora, home, que fa una certa angúnia, el que passa és que també és una metàfora molt feta servir. Jo recordo una vegada, per unes altres qüestions, jo era membre d'un jurat de novel·la i un periodista de la nostra ciutat, molt conegut i estimat de nosaltres, però d'un periodisme més imaginatiu que no realista, per dir-ho així, a propòsit d'aquest jurat, va dir, era de novel·la, va dir, la novel·la és morta, oi? I jo dic, no, home, no, perquè si no seria en el jurat. Sí, sí, però no et sembla que la novel·la és morta? No, no, això 10 vegades. El títol de l'entrevista era La novel·la és morta. Llavors em truquen els del premi i diuen, home, com pots dir això? Sí, és el jurat. Dic, home, és que no ho vaig dir. Total, que truco en el periodista i dic, home, que, escolta, que jo no poses entre cometes, jo no... No és el que vaig dir, diu, sí, no, però esclar, és que es ven més. Va, si anem a la tragèdia, o la cosa té... o la tragèdia que nosaltres en dèiem el llanto. Per tant, jo el que voldria és fugir, diguem, d'aquest aspecte, és a dir, històricament, si miro ara ja des d'una certa perspectiva, que és la de l'edat, jo recordo que quan vam començar, és a dir, sabíem que hi havia un llibre que sortiria, que era del Carles Camps, i el anàvem a comprar, dels de poesia visual i tot, perquè allò era... Ara n'hi ha 10.000. I això també és una mica el problema invers. Però des del moment que n'hi ha 10.000 és que hi ha gent que produeix. Esclar, jo diria que potser el públic no dona per tants llibres, i aquest és el problema, però... que aquí hi ha una, diguem, un conreu, tot això és evident. L'altra qüestió és que, de tant que n'hi ha, potser hi ha molta confusió i hi ha una barreja de coses que no arribarien que no tenen potser interès per al públic, més enllà de l'interès per la pròpia persona. No? Aquesta és una altra qüestió. Des del moment que nosaltres som aquí és que, com a mínim, sobreviu la poesia. L'altra qüestió és la qüestió aquesta, sí, no només de la crítica, sinó de la lectura. Però la lectura de la poesia, sí, que és una lectura molt més específica, no és la mateixa lectura del diari, no? Que exigeix també uns altres paràmetres, i els paràmetres aquests no hi són en la societat del... actual. Trobem, per exemple, fragments de coses de poesia de base en la realitat, en un anunci, en les declaracions d'una persona que no sap què diu, aquestes coses, sí, dius, home, això... és un vers. Sí, és un vers, o podria ser un poema, no?
Però, en canvi, després, a nivell, diguem, editorial, en els canals de divulgació corrents, hi ha molta confusió. I aquesta és una mica, jo diria que és el problema que hi ha en aquest moment. Aquí hi ha molta més densitat poètica en el nostre país, que és un país molt petit, i que som quatre, comparat amb altres països, però la densitat és altíssima comparat, per exemple, no sé, hi ha un món que conec més, que és el de França. Esclar que després passa que nosaltres estem molt desestructurats com a societat, aleshores hi ha molt d'una cosa i no d'una altra. Aquesta és una qüestió que ja hi hem nascut així, i per tant també ens hi hem acostumat. No veig que sigui un fet per si mateix, diguem, advers per l'escriptura. Hem parlat de una miqueta de com es fa l'actor no neix, s'ha de fer-ho. I amb un determinat gènere que ja té un cert prejudici social, que és que no s'entendrà, si la poesia no s'entén, punt. Llavors, clar, això ja és anar a la contra, no?, a l'ensenyament. Per això que vull explicar que com a professor de literatura, que he estat durant molts anys a l'ensenyament secundari, t'hi trobes. Sé que és lleig dir-ho per alguns, però t'hi trobes molts professors de literatura que no llegeixen. I t'hi trobes molts professors de literatura que la poesia la bandegen de bon principi, o sigui, que segueixen el mateix discurs, no?, de que això està fet per quatre il·luminats que busquen, doncs, uns quatre il·luminats més que siguin de... Indiscutiblement aquí tenim un problema. Un problema perquè no fem lectors de poesia quan s'han de fer. No? I és molt difícil que un lector de poesia es faci als 40 anys. És que jo, pot passar, però és molt difícil. És que jo, a mi em sembla que el lector de poesia... És que la poesia és un gènere difícil, perquè els que hem llegit des de jovenets, que ens ha agradat o ens ha engrescat això, és que hi ha la prosa és i amb els professors ho ensenyeu, o jo tinc germans també dedicades a la qüestió de la llengua i això, és accessible, diguem-ne. La prosa tu pots plantejar nivells de prosa prou bona per anar pujant al nivell de la prosa. I llavors el lector sap muntar i desmuntar el text d'alguna manera progressiva. La poesia és difícil, perquè la poesia que t'ajuda a fer el progrés no t'ajuda res. La poesia és... jo recordo quan vaig començar a llegir poesia, és com un enamorament, no? Vull dir que no saps per què hi ha un text posat en forma de versos, en comptes d'omplir tota la pàgina, que ocupa un espai en allà blanc, i allò et fascina, no? I comences a llegir i no ho entens, però la pròpia manera... Però és clar, el problema és que si tu vols abordar la poesia progressivament, t'has d'empassar unes merdes, o unes merdes acollonants, perquè hi ha com un tall, o la poesia és molt bona o és una merda. Vull dir, no hi ha progressió aquí. Jo, a mi em passa amb els poetes. O llegeixes Eliot o llegeixes merdes. Entens el que vull dir? Si tu has llegit... Una mica amb la prosa també passa quan et fas gran. Quan tu has llegit Proust, vull dir, ara està passant. Tu quan llegeixes, ara no direm noms, però les novel·letes que estan sortint, a qui han llegit aquesta gent? Perquè jo no m'atreviria a escriure prosa havent llegit Proust. No m'ha llegit... Havent llegit a Hermann Brock, com vols escriure prosa tu? És que en poesia passa el mateix. Vull dir, si tu no tens la màxima ambició, després que fracassis, mira, les restes del teu fracàs seran més interessants que els èxits de molta gent. Entén? Però si tu no vols anar al màxim, no escriguis. I això és el que la gent, o en la formació de la gent, no s'està donant. I el lector això ho nota. Vull dir, quan tu veus el lector de debò, vull dir, després hi ha gent que compra el llibre per Sant Jordi i llegeix aquell llibre al cap de l'any i un altre més que li van regalar pel Sant. Però el lector de debò que té interès de conèixer, hi ha un nota, no? Vull dir, tu deies el Martí Pol, vull dir, el Martí Pol és molt honorable, però ja veus que és una sensibilitat
molt, molt, molt d'un públic allò complaent, no? Tens, en canvi, tu llegeixes La terra erma i dius, què m'està dient aquest tio, què està passant aquí? Et fascina justament la incomprensió, i llavors hi ha les il·luminacions, aquell vers, aquell moment. Si tu com a lector de poesia has de perseguir això, llavors ensenyar això és molt difícil. Ensenyar això és molt difícil. I aleshores, esclar, és el problema del professorat, com fer que la gent descobreixi o s'enamori de... Jo recordo de petit, a mi el poeta que em tenia fascinat i que ja em va estalviar llegir poetets era Foix. A mi, jo com que vivia a Sarrià, el teníem, anava a comprar pastissos i el teníem allà, i jo els començava a escriure amb 14 anys. Si veies aquell senyor, no? I que tu llegies allà, no tenies res, però res, absolutament res, però quina fascinació. Aquesta, quan tu que ets especialista en Celan, tots llegim Celan i no entenem una puta merda, però en canvi hi ha la fascinació de Celan, perquè a més són coses que es corresponen, perquè això és molt important, entendre un poeta, Celan ha escrit allò perquè escrivia en la llengua dels assassins, entens? Els que havien matat el seu pare, el seu cementiri, diguem-ne, on ell adorava, era a l'aire, no? El fum, els seus pares havien sigut fum. Ell els havia deixat a la ciutat. Esclar, si tu no has viscut això, no pots fer Celan. I això és molt important d'entendre-ho. I els poetes han d'entendre això. Tu pots aprendre tècniques o maneres de dir, però si tu no tens Celan a dintre, tu no pots escriure com Celan. I si tu no tens Foix a dintre, no pots ser. I si tu no tens Riba i ets un catolicàs, però en canvi un problema, no pots escriure com Riba. Llavors tu has de trobar la manera d'escriure. I com a lector has de saber descobrir aquestes coses. I si t'ho expliquen com ell fa amb Celan, millor. Però encara que no t'ho expliqui ningú, tu has d'identificar aquest món per ser lector de poesia. Per això dic allò que diu, com es diu ara, el mateix Valéry, no? Vull dir, si perds lectors, perden. Ell també diu que la prosa és, porta la mort en la seva pròpia, en el seu propi discurs, no? Perquè acaba tenint un argument i acaba. En canvi, la poesia és calidoscòpica, perquè cada vegada li fots una volta i la figura és diferent. Vull dir, tu llegeixes Foix fa 10 anys, ara el llegeix, tot és sempre diferent, arriba igual, Celan no cal dir-ho, no? Jo crec que aquest és el problema, com abordar la lectura dels grans directament, perquè si passes pels petits aborreixes la poesia. Vull dir, jo me'n recordo, escolta'm, con 10 cañones por banda viento en puta de la vela, i els nanos d'ara, la ginesta floreix, la ginesta... Amb això aborreixes la poesia, però segur, eh? Llavors era un problema de l'ensenyament de la literatura, eh? Perquè la poesia és inabordable si no vas directament als grans textos. Eh? No hi ha textos. Textos menors no són poesia, per dir-ho així. I segurament jo faig molts textos menors, eh? Vull dir, ara no, aquí no us penseu que... Però l'ambició és aquesta. No sé si... Sí. Què? No, bueno. Bueno, sí. El que passa és que una vegada nosaltres, és una experiència que vam tenir, amb el Jordi Domènech, per cert. A Sabadell hi havia molts poetes, clar, de tot, però en general, una mica... Va, però vam dir segur que buscant sortirà un poema de tots aquests, de cada un. Un que, per equivocació de vegades o perquè és el que van encertar, està bé. Llavors vam fer un recital de poemes de gent que nosaltres coneixem de nom i tot això, tothom mort i enterrat, es devien regirar de plaer al cementiri que era a l'altra banda del riu, perquè ningú, eren completament oblidats, però hi havia un moment, pel que fos, que ho van encertar. Era una cosa molt interessant i en conjunt allò feia un poeta. Un poeta bo fet de poetes oblidats o dolents, vull dir, francament, hi havia de tot. Sí, però això, això és una mica com quan vas allà al
trencant. Sí, és clar. I d'un quadre d'un pintor desconegut, un altre, em faries una exposició i diries, mira, és un bon pintor, eh? però vull dir que, esclar, no, això és dedicar-t'hi com una cosa... No, el que passa és que allò era un poeta, en realitat, que s'havia inventat el Jordi Domènech. Era al darrere d'allò, esclar, millor no mirar, però estava molt bé. Vull dir que, de totes maneres, hi ha un moment que potser sí que algú li se'l espurna per casualitat o per equivocació, això és una altra qüestió, i pot ser que una anècdota que... Jo, de tota manera, deia, per seguir una miqueta la imatge, la metàfora que havies plantejat, jo és que crec que el gran problema també és considerar que el món és tot un bosc de faig o un bosc de pins. Vull dir, ha d'haver-hi també barbista, com tu has dit abans. I jo crec que la barbista també fa la seva funció dintre el bosc. No vol dir el mal poema, però hi ha els poetes potser menors que han fet que també aquell bosc tingui una certa vida, no? El sotabosc. La barbista potser no és crema. La barbista culpa del sotabosc. Però la barbista pot ser interessant. L'esgarrapada pot ser interessant. No, a veure, jo estic molt d'acord amb el que s'està dient, molt, i el que deies tu, no? És a dir, quan tens persones al davant que es volen iniciar o perquè ets mestre d'escola i la teva funció precisament és aquesta, no? És a dir, enriquir l'esperit de la gent, no? Aleshores, el problema és el que tu dius, és a dir, els has de portar primer els grans textos. Perquè si a l'escola l'experiència que facin de la poesia és d'una poesia que el que veuen ells és una cosa, doncs, no sé, de primer abordatge, no? I no aprenen que la poesia pot ser tan complicada com la música contemporània, no? És a dir, t'has d'iniciar. És a dir, la iniciació, a més, el que ha hagut sempre en el món de la poesia ha estat la iniciació i la mediació. Sempre. És a dir, la poesia mai no ha estat només una qüestió de fascinació. Hi ha hagut una iniciació, hi ha hagut un mestratge, que era el de fer llegir, el de fer aprendre de memòria, no només per recitar i pel plaer de la recitació, sinó la mateixa mediació del que diu el poema. Perquè el poema diu, per difícil que pugui ser. Aleshores hi ha, i de vegades diu, diguem-ne, amb efectes polítics, no? I de vegades filosòfics, i de vegades el que sigui, no? Formalistes que es barallen amb uns altres corrents que hi són. Aleshores, aquesta qüestió de la mediació i de la iniciació és fonamental, perquè també ens porta a la qüestió de la meditació. I és que la poesia és meditació. És respiració, és meditació, és música... Aleshores, si no l'abordes des de tots aquests cantons, tens això, tens poetes... Arribes a tenir poetes que el que diuen és «Celan no diu res». I tu dius, és que això no gosen ni els pintors a fer-ho. Ningú diu, és que el que fa Miró ho pot fer el meu net. O el que fa, no sé, vull dir, aquest compositor ho pot fer, no? La meva filla de 7 anys. No s'atreveixen els músics a dir això, ni els pintors. I els poetes sí. Aleshores ens hem de preguntar per què els poetes, els que és previsible, si triomfen és precisament perquè mantenen aquest discurs. I el discurs és de rebaixar l'esperit de les persones. És a dir, si alguna cosa interessant des de la poesia és que la poesia sempre se rebel·larà contra allò que intenta destruir l'humà, el que és humà. És a dir, la poesia sempre tindrà aquesta força, sempre tindrà aquest poder de subversió, que és que sempre atacarà allò que intenta destruir el gènere humà, la humanitat de les persones. Aleshores tenim una cosa que és molt poderosa i al mateix temps tenim una cosa que és molt fràgil, perquè és molt bona d'atacar, perquè qualsevol pot dir que el que fa aquest no s'entén. I això ho poden dir primer perquè ja no el llegim, perquè ens desanimem. I això també es pot dir perquè li fem perdre la força que té. No? És a dir, ens pot interessar, doncs, que el discurs que ell té no s'estengui perquè a mi no m'interessa. Llavors el primer que diré és, no s'entén.
Aleshores, clar, tenim entre mans un afer que és pelut, és molt pelut, és a dir, que en fem de la poesia, no? I el primer de tot és el que tu deies, és a dir, que a l'escola els portem en els textos que són difícils. És difícil. Que, és que, a més, jo, que tinc dues filles que han anat a l'escola i tinc germanes que es dediquen a l'ensenyament de la llengua, això, jo ho veig perquè... A veure, ara diré una cosa que direu... Tu veus el que ensenyen, no? Què hi ha en els llibres de... Ara no hi estic gaire al corrent, però recordo l'època de les meves filles, que ara ja tenen 40 anys i això, però quan anaven a l'escola i tal, tu veies els llibres de llengua o de literatura, els exemples de poemes. I aleshores feien uns jocs florals a l'escola i hi havia nanos que escrivien textos molt més complexos que els mateixos poemes que els hi deien. Jo me'n recordo una vegada un que era una prosa poètica d'un nano, esclar, jo suposo que devien alarmar els pares, que parlava del suïcidi, un nano de 14 o 15 anys, i a més amb una força extraordinària, i en el llibre sortia la Ginesta Floreix del Maragall. Esclar, entens? Vull dir, on anem a parar? Potser és que desconfiem del material humà que tenim, de vegades, no? Perquè potser se'ls ha d'ensenyar l'abordatge a la poesia, no mentint-los. La poesia aborda allò, això, el suïcidi, la mort, la malaltia, el desamor, la dificultat. Els assassins. Els assassins. Això aborda la poesia. Perquè, i per això és inquietant, la poesia. I per això molts diuen, no s'entén per matar-la. Entens? Però és que, a més, la grandesa és que no s'entengui, perquè per això és polimòrfica, per això és rellegible constantment. Quants de nosaltres rellegim poetes i, en canvi, no rellegim novel·listes? I, en canvi, els poetes hi són. Jo cada tant llegeixo Vinyol, cada tant llegeixo Riba, cada tant... Penso, hòstia, ara ja fa... Ahir vaig agafar Juan Ramón Jiménez, la lírica per a un Atlàntida... Hòstia, és que és tornar-hi, és el boig, i trobar-hi els miracles verbals que arriben a fer, entens? Les reflexions que fan de la més petita cosa, vull dir, recordo a l'Espacio, entens? El tio amb el llapis, que és la literatura, que remena un cranc, i llavors el tio que és gairebé un panteisme i això, acaba aixafant el cranc, el tio amb el peu, i després se'n penedeix, llavors... Fa tota una reflexió sobre la buidora. Qui t'ho dona, això, si no Juan Ramón? No. I és que aquests ens hem d'abordar. Aquests hem de posar com a exemples. Perquè, entens? No anar a buscar el menor. Però, Carles, el que tu s'ha dit va en la direcció oposada al que des de l'ensenyament estem veient. És a dir, el sistema educatiu no va en la direcció de facilitar, per exemple, que els nanos a una determinada edat puguin llegir un poema sobre el suïcidi, per exemple. Perquè políticament és absolutament incorrecte, això. Vull dir, se'ls ha de presentar un món en el que no hi hagi aquest conflicte, no? Però en canvi viuen en un món de bullying. Viuen un món de bullying, de tio que tortura l'altre. Ells estan vivint aquesta realitat. El que passa no saben expressar-ho, però l'estan vivint. I potser ensenyar-los la gran poesia i la gran prosa també, potser, entens? Vull dir, no, potser seguirem funcionant amb això, no? El capità, no? És que el problema és l'utilitarisme literari, vull dir que se'ls ensenya una literatura utilitària, vull dir, una literatura forma part del capitalisme, no? També és important, si em permeteu, que la persona que inicia el que fa la mediació, cregui en allò que fa. Això és fonamental. És a dir, que l'entusiasme es pot contagiar molt fàcilment. És a dir, si no creus realment en allò, clar, també l'ensenyament és un lloc molt castigat. Vull dir, jo he fet feina durant molts anys i és un lloc molt difícil. Hi ha molts problemes. I també et trobes en els departaments de català, doncs, gent que ja no tenen forces. Jo era professor de ciències i jo muntava el Sant Jordi a les escoles on jo hi era, perquè els de català estaven exhausts, no podien més, no, o deprimits, o...
Clar, després també hi ha tot aquest problema, no? És un problema gran. I també, ara fugint d'això, no? Dins de la poesia hi ha els enemics de la poesia. És a dir, i això és una cosa que trobem, Artó ho aborda, Celan, que us agrada desmentar, doncs també. És a dir, hi ha poetes que són enemics de la poesia. I fan poesia. I això també és molt interessant. És a dir, de quina manera dintre de la poesia es congria l'ou de la serp, també. I que hi hagi això, no? Aquesta força tan negativa dins de la poesia mateixa, és una altra qüestió, que també té a veure amb el problema de la mort de la poesia. Té a veure. I això també és... Artó sempre deia, parlava dels porcs literaris, no? I Celan moltes vegades, jo he tingut doncs, la sort, com has dit, de treballar amb el Bolac, no? Que era amic de Celan, i Celan de vegades llegia un poema i deia, se te han eliminado la poesía. Llegia el poema i ja dit, llegint el poema sense conèixer la persona, deia, és un enemic de la poesía. Per com escrivia, pel que deia, per on volia fer anar el lector, no? I això també té a veure amb la mort de la poesia. I amb la poesia contra la poesia, no? És a dir, és una altra esfera, la que estic abordant ara. Però que també és molt interessant. És a dir... Perquè a la modernitat hi ha aquella idea de la liquidació dels gèneres i la liquidació de la poesia. Bé, tots hem escrit, tots hem esperat liquidar la poesia o liquidar la novel·la. Tots ho hem aspirat, sobretot els que estem educats en la modernitat, era una aspiració. A veure, és qui no aspira, qui, un cop hem matat a Déu, allò, la mort de Déu, qui no aspira a matar la poesia? No, per dir-ho així, esclar. I a més, la poesia després de Mallarmé s'acaba. Sí, sí. S'acaba, però després de Mallarmé. Després tenim altres... I després de l'Holocaust, de l'Adorno, no? Vull dir, que la poesia l'han matada... Moltes vegades el que passa torna a néixer perquè hi ha com la voluntat, jo crec que és allò que dèiem de l'ocell, és la voluntat de càntic com és inherent al llenguatge, a la persona humana, no? Que hi ha moments que necessita aquesta mena d'expansió, que la necessita tothom, el que passa és que els poetes la vehiculen i no sé si molta gent s'adona que hi ha uns textos que vehiculen aquestes emocions que de vegades les tens i no saps com dir-les o no saps o que estan allà latents i, en canvi, algun poeta te les pot desvetllar, no? El problema és l'accés, com que no és un... com que és una cosa que ja s'ha definit que no ven, esclar, ha quedat al marge de la indústria cultural, no? Llavors, com que no ven, doncs el poema que té el seu avantatge no vendre, també, eh? Vull dir que és... I allò també et permet. Ben i no ben, eh? Bueno, ben i no ben, perquè un dia amb el Sam ho comentàvem, si tu agafes un editorial i fan un bon, com fan amb les novel·les, fan un bon, això també en venen, de llibres de poesia. I les obres completes en castellà de Celan, que són un desastre de traducció, un desastre, i un poc d'anar fer, això porta no sé quantes... Allò de trota. Allò de trota. Porta moltíssim, a part que hi ha errades d'estrofes que està mal editat i està mal traduït. Allò es llegeix, es ven, se cita en tesis doctorals, en llibres, vull dir, a tot arreu troba citacions, vull dir, i es ven molt. Sí, és que això també és un mite. És un mite de que no es ven, eh? I Galàxia també de vegades fan edicions de coses que es venen molt bé, eh? El que passa és que aquest plany també, no sé, vull dir, també és un... No? És una remor, perquè ven i no ven, la poesia. Ven i no ven, i això sempre ha estat així. És a dir, Mallarmé, que venia Mallarmé. Però és que hi ha molt gent. Això em diu qui m'ho coneix. Sí. Bueno, això, ara que introduïu aquest tema, quan es parla de la mort de la poesia sempre s'està parlant des d'un punt de vista, diguem-ne, de la contemporaneïtat més immediata, no? Perquè ens interessa els que escrivim i els que editem ara i els editorials d'ara. Però clar, l'anàlisi s'hauria de fer més gran, no? És a dir, quan dius que la poesia està morta o que no ven tal qual, hauríem de mirar quina és la perspectiva de la poesia universal i de tots els temps. I amb això volia dir. Perquè, clar, resulta difícil ara, per exemple, trobar-te, jo que som més lector per tradició familiar, diguem de poesia, diguem en llengua espanyola, doncs, clar, t'hi trobes que grans poetes, per exemple, això el 27 ja no se l'editen. Per exemple, trobar reedicions de Vicente Aleixandre
ja no els trobes, no? I això... Com les trobes i ben llibre. Eh? Les trobes a Iberdillo. Exacte, sí, sí. A molt bon preu i gairebé intonsos, te'n trobes molts, també. És a dir, a veure, sí, no, jo també em queixava al principi dels textos de Riba, no? Els textos teòrics de Riba, els crítics de Riba. El problema és que si som una cultura com la nostra, no? Que és una cultura sempre, no? Amb l'ai al cor, no? Molt desestructurada, en tal que podria ser Illes, País Valencià, que això també interessa, eh? En els mateixos que del Rovell de l'Ou de Barcelona, no? Però bé, vull dir, hi ha cultures en què s'ho poden permetre més les unes que les altres. Nosaltres no ens ho hauríem de permetre, no ens ho hauríem de permetre. I bé, vull dir, però és tot un tema, no? Qui remena les idees? És tot un tema. I volia incorporar, per una altra cosa, no cansar molt, us plantejava el tema de la intel·ligència artificial, la gran polèmica i el gran futur que hi ha sobre això, no? Però hi ha aquella gran polèmica d'aquella fotografia que ha donat, que se li ha reconegut un premi internacional per la feina fotogràfica, per la mirada del fotògraf i tal, i que resulta que no ha fet cap fotògraf, sinó que s'ha fet a través de prova d'intel·ligència artificial. I cada vegada ens veiem més treballs, inclús universitaris, que es fan a través d'això. Corre perill també la poesia amb això. Es podrà fer poesia amb intel·ligència artificial i no se sàpiga realment que no ha sortit de l'esperit de cap ser humà? No hi ha com ho veieu, això? Hi ha un risc per aquí? No, o sigui, jo com a docent, sí. O sigui, ara arriben traduccions automàtiques, el que vulgueu, però tot és previsible. O sigui que hi ha uns detalls que ja es veu, i que potser és que encara la gent no ho saben fer, això és una altra qüestió. I de vegades hi ha coses ben fetes, però que hi ha un punt que es nota. Eh? Hi ha noms que surten en anglès, no saps per què. Això ho traduïm del francès. Bueno, hi ha coses així que sap greu i tot poc ho ha fet. Perquè... Però, és a dir, fins on podrà arribar això, no ho sé. I tant, m'és igual. I l'última hora que ho hagi fet una màquina o no. La qüestió és que ara aquest dia sortirà un llibret justament que he traduït de Raymond Roussel, que és una descripció de la màquina de traduir, que és una cosa que havia d'anar als fossòlos i va quedar fossurt a casa meva. Perquè això és l'altra cosa que s'ha de dir, és que hi ha unes coses que són molt públiques, que tenen un ressò, que se'n parla molt, i unes altres coses que no se'n parla. O sigui, nosaltres vam conèixer un foix a través de les edicions que feia ell mateix. Sí. Jo concretament estudiava a l'Escola d'Enginyers i passava el migdia, a primera hora de la tarda, per davant de la pastisseria, que estava tancada, i ell estava assegut a la plaça amb un banc. Sí, sí. I jo mai no vaig gosar dir-li senyor Foix o d'això, però semblava mentida que aquell home fos l'autor del que ell llegia. Sí, quan està per plan botiguer, aquest tot l'altre dia parlava d'un vídeo. Les reunions del diumenge, a casa seva feia unes reunions, sí, ja hi havia. Però a 7:45 tothom a fora i s'ha acabat parlar dels clàssics i tot això perquè havia de passar a casa. Aquí hi ha el Josep Maria Filquet, que n'era molt assistent per reunions, i jo també hi havia anat de vegades. Però això també era una cosa que entusiasmava, perquè el món té una part que no... Home, jo allà m'hi havia trobat en les reunions del Foix, que hi anava duient, i m'hi havíem trobat amb el Josep Maria, hi havia els germans Ferreter, hi havia... Sí, però només parlava ell, almenys quan hi havia anat només parlava ell. No, però ja... Jo hi havia anat amb el Jordi Domènech, que deia, home, no ens ha donat ni un croissant. El treia, hi havia la seva secretària, la Carme Sobrevila, no es deia. Sí. Treia els bombons, n'agafaves un i després deia, retira-lo ja, perquè... Era una mica simple. Però vull dir que això ja era una part... que és el que al cap dels anys va sorgint, tampoc la cosa aquesta de l'actualitat té un interès molt relatiu.
Això de les autoedicions sí que és, una, és un senyal de poesia. Els poetes, sí, sí. Pessoal feia, sí, Malamé, sí, vull dir, sí, Dino Campana, sí, sí, els grans poetes han autoeditat. Sí, i sí. És interessant, això, sí, és molt interessant, sí, perquè ja veus que és una cosa que realment costa. I aquí ens trobem de vegades amb miratges. Mm. De cop i volta, doncs, un gran premi, algú que potser se'l mereix, eh? No ho sé, no ho estic qüestionant, però és una dinàmica diferent. És una dinàmica diferent. I a Catalunya els periodistes tenen un gran poder, perquè esdevenen novel·listes premiats molt ràpidament i molt llegits. Jo d'alguns d'aquests que guanyen el premi cada any a Sant Jordi, que pugen això... Jo hi he treballat amb uns quants d'ells a TV3 i a cada totxo han cimballat en allà, que dius, vaja, si aquest ben tant fortuna tinc de no vendre gens, eh? Vull dir, perquè... No, això que deies de la intel·ligència artificial, vull dir, ens podem trobar amb la paradoxa que les màquines escriguin per les màquines. Vull dir, com els poetes escriguin pels poetes, escriuran les màquines, que es llegiran les màquines i els poetes podrem anar-nos-en de vacances. No? No, jo crec que veure això de la màquina, veure, no me'n recordo, de jovenet, que, per exemple, el mestre Esquadrenys aquí, però hi havia el grup de música del conjunt aquell de París, que feia música per ordinador, sí. I això també semblava que s'ha acabat la música. Tens una eina. A veure, si tu vols fer un poema com Pound, per dir-ho així, si vols fer els cants de Pound, hauràs de programar molt bé la màquina. Perquè la màquina, si li dius fes-me una cosa que reculli la història universal i la comèdia humana i el no sé què, màquina, fes. Ja veuràs el que et fa la màquina, un xurro, però sap com programar una màquina per arribar a escriure un text complex. No ho sé, perquè a veure els exemples que et foten, fes-me un conte que hi hagi un nen, una nena i un no sé què que surten a passejar. I el nen, foten 5 línies. No sé si això arribarà a la complexitat d'escriure Proust. Sí. Però de moment tot és previsible, és una cosa. Sí, sí. Són tòpics... Ara vés a saber si tot un plegat. Jo hi veig un problema. Sí. Bueno, i per la humanitat mateixa, sí, sí. És a dir... Però llavors ens mereixerem la substitució per, sí, robots, no? I estarà molt bé, no? Que el món continuï amb robots poetes, amb robots científics, i nosaltres extingits, no? Vull dir que no em preocupa gaire això, no? Fa no massa hi havia un ximpancé que pintava uns quadres, i que van fer l'experiment de posar una sola exposició, o sigui, que he fet l'evaluació amb mig d'altres obres de pintors i tal, i es pot dir, jo crec que apreciava moltíssim aquella feina. Qui és aquest, no? Vull dir, és home, és que refilar com un ocell és molt difícil, eh? És molt complicat. Hi ha molts poetes que ja els agradaria, eh? Bueno, i per anar acabant, hi ha el tema dels millennials. Què sabeu d'això? I si això... Què són els millennials? Els millennials són aquells poetes que s'han fet a través... Són joves, normalment, i que ja s'han fet dintre de la xarxa, o sigui, que, com Instagram i tal i qual, i que han fet, per exemple, que hi hagi un premi que guanyi un tal... Com es deia aquell? Que ja no me'n recordaré. Bueno, Cavalieri, que ja es diu Cavalieri, no? I un premi de 20.000 euros, que un premi, diguem-ne, dels més dotats, no? Un senyor que podria, que escriu, bàsicament, el que diem, pues, de la mà, o de la porta de la mà, no? Frases aquelles una mica corrents i ja està, no? Vull dir, però això és un risc, perquè ara s'està venent Austral, per exemple, té una col·lecció d'aquest tipus de... És Passacal, que també té una col·lecció d'aquest tipus, i aquests autors... poden ser els referents a algú que creu que la poesia és això. No? Pensa que s'estan editant amb de 2.000, 3.000 exemplars, cosa que en l'edició a Espanya de mitjana no arriba als 500 exemplars. Vull dir que també ho deixem aquí. És a dir, serà difícil lluitar contra tot, no s'haurà de lluitar,
S'haurà de parlar sense complexos de poesia culta i poesia de tal, perquè jo crec que també hi ha una part del complex per part dels poetes de parlar de poesia culta, de poesia, diguem-ne, d'ús i consum. La millor manera de lluitar és ser molt exigent amb l'obra. Com a autor, a més. I com a escriptor. És a dir, és el que tu deies, posar el llistó més amunt d'allà on puguis arribar. Perquè, bé, ho veus, per exemple, en Rodoreda, no? És a dir, es va presentar tres premis i no els va guanyar. Llegim avui les novel·les que van guanyar aquells premis? No, en absolut. Aleshores, clar, és a dir, te'n trobaràs de gent que te posarà pals a les rodes, si escrius. Vull dir, això és així, i has de comptar. Aleshores, si fas una cosa en la qual tu creus i t'hi esmerces amb tota la teva, no?, amb totes les teves forces, amb tota la teva ànima, doncs ja tens una cosa guanyada, una cosa, no tota. Després hi ha molts elements que poden intervenir o no, però el calaix no és un fracàs. I el demostra el mestre Margarida, que en parlàvem fa una estona. És a dir, el calaix de vegades és una garantia de futur. Tot depèn, és a dir, de vegades allò que fa més soroll en un moment donat no és allò que quedarà. No és allò. En general és així. En general és així. Aleshores, la qüestió és... I la Rodoreda mateixa ho deia, és que tenim un país en què els polítics ho destrossen tot. Per tant, hem d'escriure bones novel·les. És a dir, la Rodoreda mateixa creia que una bona novel·la que ella podia fer era la millor garantia perquè el català, Catalunya, el fet de ser català tingués una certa coherència, una certa dignitat de ser. Més enllà d'això, és a dir, les flors i violes que et puguin donar en vida de vegades són, no?, cants de sirena, no? Però a més a més hem de tenir en compte que estàvem abans parlant que la gran poesia juga sempre a la contra del poder i de la jerarquia, i en alguna manera la mort de Déu en el fons és carregar-te la jerarquia, vull dir, la punta de la piràmide és Déu i a partir d'aquí justifiquen tots els poders, no? Vull dir, la mort de Déu és carregar-te aquesta visió jeràrquica del món i això. D'alguna manera la poesia està en contra. Per exemple, jo trobo de vegades més poesia amb certs lemes publicitaris, de vegades, que en alguns poemes, no? Lemes publicitaris de vegades són encertadíssims, fan uns jocs de paraules, però a favor d'aquest tant, aquests lemes publicitaris. Això és molt important. Escriu la màquina que tu fas servir a favor de qui està la tecnologia, qui la controla, qui la domina. Això és fonamental, perquè segurament l'intel·ligència artificial, si s'equivoca, s'equivoca a favor del poder sempre. Entens? Per tant, la tecnologia ja és un discurs. Utilitzar la tecnologia ja és acceptar un discurs de la indústria, del mercat, del poder electrònic. És acceptar, vull dir, quan tu escrius a Twitter, tu pots dir les animalades més grosses que vulguis contra qui vulguis, però estàs acceptant entrar a la xarxa controlada pels poders. Aleshores, un escriptor, diguem-ne, de debò, s'ha de saber posicionar i saber què utilitza, entens? Perquè, esclar, un llapis és una cosa neutra, però una màquina ja no és neutra, ja porta discurs incorporat. Aleshores, vigilem amb els productes maquinari. Justament això que dius és el que veuen. És a dir, que la intel·ligència artificial, quan s'expressa, en certa manera, quan la posen de l'espai a la paret, és feixista. Han vist que feia declaracions antisemites, feixistes, homòfobes, perquè allà hi van totes les escorrialles de Twitter, de les xarxes, dels millennials... I qui la programa, no? I clar, i aleshores el que rep, fonamentalment, amb un gruix considerable, no?, de discurs, és un discurs que tira cap al feixista. Sí, sí. Aleshores aquest és el problema, que la intel·ligència artificial, doncs, ens ha sortit feixista. Sí, sí. Ens podem preparar. Clar, ets l'arpeta, no? Sí, sí, em sembla una conclusió perfecta. I ja només per acabar... Dos poetes
que dius, mira, parlem de poesia, però jo vull parlar de dos poetes, parleu de dos poetes cadascú que creieu que s'han de llegir abans de palmar-la. No sé si morirà la poesia, però nosaltres sí. I abans de morir... Hòstia, ja... Home, ja. Ja m'ho has fotut, és que hi ha... Dos, hi ha molts. És que jo amb el públic que tenim aquí segur que els han llegit. Bueno, pues, però... Els rellegirem, sí. Ens... Quins, que, no sé, comenceu vosaltres, que jo m'ho penso. és que jo reconec que repeteixo els poetes que repeteix tothom que li agrada la poesia de debò. I quins són? No, Juan Ramon, Eliot, Pound, entens, Riba, aquí, per exemple, Vinyoli, per exemple, que em sembla que de vegades el tenim com per un poeta menor, i sí, el que va fer Vinyoli sí. És molt important, que és rescatar la llengua del noucentisme que havia encarcarat i havia tingut una visió, i ell partint d'allà, perquè els altres poetes, Ferlater i Espriu, són dos bolets que apareixen allà d'altres tradicions, però el noucentisme que era imperant, Riba ja és un noucentista, però el tio que ve del noucentisme i el fa baixar i el, a peu de carrer i a peu d'un llenguatge viu, és Vinyoli, que és molt important Vinyoli amb això. I no sé. Més dos, crec que... No, però deia que volies dir... Dibne dos és anar... És que em pensava que és anar a mort de la poesia. Volies dir que dos que no es llegissin gaire. No. Ah, que podem rellegir-los. Ah, no. Ho has dit, és que pot ser un intent de llegir més. Se publica molt i estem sempre a veure què és pública i fúrica, i probablement el que trobem no és millor que el que hi havia. I després, jo li vull agrair a el Sam, que està per aquí, el d'haver-nos amb el seu llibre que ha publicat ara, és allò que volem tenir una guia de lectura. Vull dir, tots aspirem, a part, un cop has perdut ja de vista els manuals escolars, siguin universitaris o no, vols algú que et guiï en l'entrellat de lectures, i hi ha un camp que jo, per faltes de traducció, jo no sé anglès, hi ha un camp que és el món de la poesia anglosaxona, que hi ha meravelles. Jo l'última que em va fer descobrir en extenso, havia llegit poemes, era el William Carlos Williams, que és extraordinari, o el Josep Maria, que va traduir el Lowell, no? Que té aquella mena de prosa contra la família i contra tothom, i contra... que són poetes absolutament admirables. És que, a veure, en poesia estem dient que... És que hi ha coses, és que bueno, fabulós, és que és per no llegir prosa, entens, la poesia. Si t'agrada la prosa, que és poesia. Hi ha prosa que és poesia, però si t'agrada realment l'experiència poètica, la prosa avorreix. Si no és els casos de Proust, de Brock, de Mann, de quatre d'aquests grans, no? Però vaja. Podem tornar a llegir Guimarà, per exemple. És a dir... Jo ara, fa potser 2 anys, vaig treure un recull de textos meus i he escrit sobre Guimarà, Maragall, Espriu... Sí. Vull dir, no sé, jo no reduiria a 2 perquè és delicat, però, no? Te deixes molta... Ferrater està molt bé, s'assembla molt a Celan, Ferrater, per aquesta cosa de l'enigmatització, no? No sé, vull dir, Vinyoli també m'agrada moltíssim, Foix també... I jo no sé si ells dos, no és per cada bé. Jo recordo molt, sobretot, dels primers llibres. Després sí que... Després ja vas dir, hòstia, que pesat aquest tot. No, però que ens va fer el volum de recull. I de l'Arnau, un que em sembla que va ser dels pocs que va llegir, perquè va... és un llibre que estava molt bé, me'l va regalar, dedicat i tot, i al cap d'un mes me'l demana que li torni, que el llibre no està bé. Trobo que també és un acte poètic. Això diu molt bé. Sí, però és el primer llibre que va fer,
que és una cosa que no m'ha passat mai més. Però, i que estava molt bé, eh? Per això no ho puc recomanar, perquè... Jo després, amb tot això que diem, volia, perdoneu, volia dir una cosa, que és el paper, diguem-ne, que no sabe, no contesta, de la universitat. La universitat té una desconnexió total amb la realitat de la literatura i de la vida del país. La literatura, ai, la universitat viu tancada en si mateixa per un o dos que de vegades fan assajos més o menys. O sigui, tenen abandonat el gran públic i ells que haurien de fer la transmissió canònica una mica universitària amb reflexions importants per fer-nos llegir en els lectors, la universitat ha desconnectat totalment de la societat en la qual viu. I això és gravíssim. Una cosa puntual, perquè són les aules de poesia de les universitats, que cada dia totes han caigut, que haurien de ser una miqueta, no?, el pont entre el que es fa, no?, i el universitari, el no?, de vegades hi ha un problema, que jo ara m'hi he fet pensar, que és que moltes vegades aquests professors no saben català. Ah. Et trobes, per exemple, llegint Marc, no? Que sí. Jo me'n recordo, no sé, vull dir, una amiga que estava fent un treball sobre Marc i pinta en l'aigua la figura, no? I tots deien la pinta. És a dir, no entenien que pinta és el participi de pintar. Pintar en l'aigua, que és Narcís. I ningú havia vist en aquella estrofa que Marc parlava de Narcís a través d'Ovidi. I sortia la pinta, no sé què... I tu deies, però com pot ser? Vull dir, és català... O mascle. Mascle entenien el mascle i és M apòstrof ascle d'esclar, que és fer bocins una cosa, no? Mascle i entenien el mascle. I tu llegies allò i dius, però això és que aquí... No? I amb això t'hi trobes. És a dir, que la gent que porta el carro... Doncs... Apuntes un altre tema, les traduccions. Això és una altra taula rodona. Sí. La traducció d'aquest país té molt prestigi, però vaja, les bestieses i animalades que s'arriben a fer els llibres, lingüísticament. Una cosa... Però això és... intentarem, aquest tema l'obrirem, no els propers 20 anys, perquè igual... Heu de convidar el tema. Que és un bon tu. No, home, tu que sí, ho saps, sí, això. Sí. Bueno, també que se n'havia fet un mite d'aquí. Sí, d'aquí. Perquè si vas a mirar... Per exemple, als anys 60 es va traduir molt, però moltes vegades de qualsevol manera. Però fins i tot les coses de prestigi que hi ha. Sí, sí. Bueno, 62 va fer una Carné. Sí. Bueno, el Carné... Fot cada pitat. Sí, el Carné és una altra... és una experimentació. Exacte. No és traducció. No. Tota traducció té una part d'experimentació, perquè incorporem una cosa que no tenim, o incorporem nova. Bueno, l'Alícia, però... el tema de Meravelles de Carné, és un deliri molt bonic. Sí, ara que jo sigui estrictament una traducció, home, no. No. Però, sí, però com té interès com a... Sí, bueno, el Carné és un sant que tenim aquí, que no sabem com... Sobre la llengua, sobre... Saps què passa? Que el Carné és una cosa que tenim a sobre nostre i no sabem com treure'ns-ho, una mica. Bueno, perquè mira que és fuixet, que vull dir, com a poeta, com a traductor, com a moltes coses. Ara sortirà un volum sobre Ferreter. Ai, perdó, sobre Carné. Excelsador. No, les traduccions les recomanem com a gest. També t'has d'imaginar com ho ha fet. Dictant. Ho dictava, eh? Què? Dictava. Dictava? Sí. No està malament. I l'obra queda, de vegades s'acosta, de vegades s'allunya. Mandel està en contra de dictar. Sí, molt bé. Estendal tot és dictat. I Artó... També. També, a mesura que anava a llegir, anava a traduir. Artó és molt dictat. I llavors això, bueno, es perd per una banda, però també té coses interessants. Sí.
No, no, el, vaso, el carner, amb això ja hem tocat el vol viu sant. No, però és important també que sapiguem que molta poesia estrangera ens arriba a molts que, per desgràcia, venim d'un món bastant il·lustrat en aquest sentit de consum d'idiomes, ens arriba a través de les traduccions. El que passa, jo també haig de dir una cosa, que en l'evolució de la poesia europea, la traducció ha tingut molta influència, més influència moltes vegades que l'original. Sí. O sigui, el ben llegit traduït un poeta, sí, de vegades ha fet, per exemple, jo crec que s'ha perdut, per exemple, la cosa oral, s'ha perdut molt. Molts poetes que en el seu idioma són orals, en canvi, traduïts, que ja no hi ha la rima i la mètrica, no està, també ens ha ensenyat a llegir poesia i el fet nosaltres escrivim poesia influïda per les traduccions de poesia. Sí, que això també és un fenomen important que no sé si s'ha abordat ningú teòricament a nivell assagístic, però em sembla un tema molt important, eh? Vull dir, com la poesia mateixa ha evolucionat per la traducció. Bueno, doncs ho deixem aquí. Gràcies per tot. Voleu alguna cosa? No sé si hi ha algú. Ah, val. Sí, perdó. Doncs podeu aixecar una miqueta. Primer foquet, després el mateix. A propòsit del que tu deies, el mateix pot començar a mirar. Sí. Sobre si la sortida és mort, sí, o la feixa de morir, o què passa. Aquests dies llegim uns textos de Gabriel Fraser sobre por. Hi ha una cosa que em va molt interessant. I és que el problema és que ell parla de la seva experiència quan va estar vivint en els estudis de batxillerat a Bordeus, i ja va fer amistat amb filles de la pagesia de Bordeus. Hi ha una gran diferència, perquè allà els pares eduquen els fills, aquí no. És a dir, que tot això, la carència de lectures o de criteris, diguéssim, sòlids, formats o determinats autors, bé, diu, a França això era possible perquè allà les famílies educaven els fills, però no els educaven en el sentit de pensar, ai, que el meu fill fuma de vegat o se'n va amb una noia que no coneixem. No. Però els pares, almenys deia això, volia dir que els pares, amb qui parlaven, no eren el fill, sinó els professors del fill. Vull dir, quines lectures feia, quins autors llegia, etc. Diu, i això és el que consolida culturalment una societat. Home, jo crec que moltes vegades es deriva, no? Es culpabilitza l'educació de tot el sistema, de tota la societat, de com va el món, etc. I jo crec que, discutiblement, el que és la formació cultural també s'alimenta a casa. No era tant l'escola, o l'institut, o el liceu, o la universitat, que també, sinó que el problema començava ja a les classes familiars, a les famílies. Una mica allò que dèiem, Carles, de la biblioteca de l'Arc. Sí, una mica. No, i després el mateix Foix explicava que qualsevol nano del Liceu francès, del Bordeus, o d'això, sortia sabent fer un sonet, allò, això, perquè els hi ensenyaven tècniques. Vull dir, o sigui, arribava a estudiar la literatura amb la seva pràctica, per dir-ho així, no? Encara que sí, és una pràctica formalista, sí, però amb la seva pràctica. Esclar, això ha canviat molt. I suposo allò que dèiem, la tecnologia és feixista, el poder ha anat estenent molt. En comptes de crear dictadures, fa tecnologia invasiva i això, vull dir, que ja en cap de nosaltres se'n recorda com era el món abans del telèfon aquest que portem tots a sobre, no? I abans ens enteníem i comunicàvem, i si arribàvem tard a casa al vespre teníem maneres d'avisar els pares, no? Vull dir, en canvi ara, doncs, sembla que això sense el telèfon no podria ser. Jo sobre això que dèieu de la mort de la poesia vull recordar una, no sé si era el títol d'un llibre o una pintada del maig del 16, del 68, d'un paio que va escriure, no sé si era un autor, que deia Déu ha mort, Marx ha mort, i jo no em trobo gaire bé. Vull dir, aquí estem així, ara no ens trobem gaire bé.
volies dir una cosa. Sí, bueno, diria, per sort la poesia està morta, perquè els grans poetes són sempre uns pòstols, no? Que ja deia una altra cosa. I el problema és que estem en una crisi de civilització, la civilització occidental, com ens veiem, s'està descomposant i encara no sabem com explicar-ho. I segurament no sabem com explicar-ho perquè estem coaccionats per formes antigues, no? Potser carmelianes o no sé. Potser hem de canviar de gènere, eh? És a dir, potser venim pensant en la poesia com la lírica i potser ara haurien de ser uns altres els gèneres, no? Per exemple, l'episedi, no sé si sabeu, l'episedi és el cant grec, no? Hi ha els trens mortuoris, els trenos, no? Però l'episedi és aquell cant que es fa amb el mort al costat, no? És a dir, potser hauríem de tornar a parlar de l'episedi davant d'aquesta mena de descomposició general. I sobre la intel·ligència artificial, és que fa riure, perquè no sabem què és la intel·ligència, diem que no és intel·ligència artificial. Som tan burros, som tan burros, per una cosa, que no és intel·ligència, perquè no sabem què és, li diem intel·ligència. Jo crec que allò és una mena de depredador, és, o sigui, és un paràsit depredador que funciona amb obert tancat, no? Amb impulsos energètics, virus, i que s'ho menjarà tot. A més sí, quan... No és que sigui intel·ligent, és que es replica. Sí, escolta, pensa que s'ha dit pel nom d'intel·ligència en aquell paio que feia el Catalangate, els serveis d'intel·ligència, no? Vull dir, el paraula intel·ligència, diguem-ne, que no està gaire prestigiada. Com es diu aquell de xoriço, aquell de la gorra? Allò és la intel·ligència espanyola, no? El Villarejo. El Villarejo, el Villarejo és la intel·ligència espanyola. Vull dir que intel·ligència és una paraula que fem anar... No sabem, no sabem ben bé quina és la intel·ligència artificial, però sí que sabem què és l'espontaneïtat natural. Sí, l'espontaneïtat. Alguna cosa més? Algú més? No? Doncs realment estic... Bueno, crec que tots estem molt satisfets d'un diumenge en aquest apartat del que és la civilització urbana, que havia plegat tanta gent i aquí he espantat en una situació del castell del Prat. Exacte. Jo la primera vegada que el vaig veure dic això de nit no surt. Hòstia, és aquella imatge de Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut, esperem que us hagi servit tot això i bueno, simplement donar-vos un altre cop les gràcies i saber que nosaltres seguim amb la batalla constant. Gràcies a la Joana, que ens ha ajudat moltíssim a organitzar tot aquest event, que està aquí al peu del canó, i segur que em deixo agraïments, però que no és intencionat, i lògicament, els nostres convidats, que realment són tertulians. No, no, que aquella cosa inartificial o no sé què hi ha en altres televisions. No, jo de totes maneres agraeixo que m'hagueu convidat aquí, sí, sí, suposo que ells també, però és que crec que hi ha entre vosaltres hi ha gent més qualificada que algun de nosaltres aquí, eh? Vull dir, o sigui que estic aquí perquè sóc amic, eh? Perquè que no tinc cap gaire més mèrit que el que teniu tots vosaltres, eh? Perquè per aquí hi ha uns quants de bons, eh? D'escriptors. Bueno, farem una nota i farem una segona versió. Bueno, però gràcies a tots per venir. Un moment, fem una fotografia. Ah, fem una fotografia, sí, eh? Qui ets, doncs? Qui ets, no ho puc? Això la podies mirar aquest debat. Sí. Se t'escapa. No, Sam. Sam, no, has de sortir. Ja està, ja surt. Gràcies, perquè heu estat clars i... Sí.